Aquest any, a l'Institut Jaume I s'ha celebrat Sant Jordi de diverses formes. Com cada any, els estudiants de segon de batxillerat escènic han interpretat un teatre realitzat per l'entrega de premis. Els alumnes de la CIEI han fet un espai de venda de roses fetes per ell. També han gaudit d'un outlet de llibres d'intercanvi. Els alumnes de primer de batxillerat ens han brindat una bona desfilada de trajes i vestits inspirats en Sant Jordi amb una cançó. L'alumnat de primer de l'ESO han concursat en un concurs molt creatiu de dracs amb materials reciclats. Gràcies als participants i als guanyadors per concursar en aquestes festivitats. Bon Sant Jordi! Bé, sigui com sigui, heu de marxar. Avui ve un famós al centre, però no us ho puc dir el nom, és un secret. Un secret tan famós com el dia d'avui. I sabeu quin dia és avui? Avui és el dia del famós Sant Jordi. Aquell que ara fa 1000 anys es va trobar una història que, mare meva, encara se'n parla. Ara, que també hi havia un en directe. El William, crec que es deia. Aquest sí que va ser un somio, veritat. Ah, aquell... If they pinch us, will we not bleed? If they tickle us, will we not laugh? Que raó. Que famós es va fer aquí en Mercat de Venècia. De Venècia? No era de la Manxa. No, era un altre famós. Quixot, li deien. Aquí que es passejava amb un cavall un amic per tot arreu. Molt famós, molt famós. Bueno, tornant a l'era. Tu fue la famosa María José. Bones! Porto tot això per al famós Institut Jaume I, d'on surten escriptors, escriptores, poeteses, fotògrafes, cineastes i famosos. A veure, potser us podeu donar un autògraf, no? Però què dius, si això no es porta, és concert. Va, sisplau, deixa'm quedar una mica. Jo vull aparèixer a veure els tan famosos. Vinga, va, però fem una mica de dia que tenim de sortir per vestir famós. Primer premi de vídeo, Elena Gómez. Judit!